Molt benvinguts a la segona part del Nadal a tres bandes. Celebrem que el mestre Parer i el Mike per fi han resolt ja els problemes patriòtics i ara la veritat que amb aquestes armilles estan molt més elegants, mestres. Fan bona patxoca. Molt bé, tal i com els hem promès, ara el Rafaelito dels Ai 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 ens farà les seves jugades preferides. Bé, Josep Maria, saps que el meu és tocar la guitarra i no he jugat tant al billar. Però tinc unes jugades que m'agradaria que les veiéssiu, que són amb 2 tacs sobre el billar, i que, bueno, ja veieu, les boles han de fer aquest recorregut, pujar pel taco, fer la baixada i fer la carambola. I això ja un parell més. Valoro molt la teva intenció, però després de 6 anys al Nadal a tres bandes, aquesta jugada la veig bastant senzilla, perquè si tenim un tac amb la part prima i un tac amb la part gruixuda, és molt lògic que la jugada vingui cap aquí. Jo crec que està la... Fins i tot tu la pots fer, Mercè. Jo em penso que sí. Sí? Sí, La puc intentar? Gràcies. Prova-la. És ben. Ho veig senzill, això. En 6 anys hem vist coses Anem a veure. molt millors, Tercera banda. La bola toca el tac. Vindrà cap aquí i carambola. Fantàstic! Molt bé, Mercè. És fàcil. Va, encara t'ho complicaré una miqueta més. A veure. Què et sembla si deixem els tacos tal com estan, els tacs, i fiquem aquestes 2 boles a l'altra banda, sense moure els tacs. Això es complica més perquè els tacs no els hem mogut, Anem a provar-ho. Vinga. El Rafaelito dels Ai Ai Ai. Això em comença a agradar, mestre Parera. Collonut! Molt bé, molt bé. Rafaelito, molt bé. Bueno, Molt bé. però encara us proposo una cosa més difícil. Estàs embalant, Rafaelito? Vés en compte. És que sóc una mica engrescat, sí. A veure. Mira, les ficarem al costat del tac Sí? i hem de fer la mateixa jugada. Aquí és impossible, Ah, Acosta't, Mercè, que vull que la vegis bé. aquesta ni el mestre Parera. Acosta't. No m'ho perdo. Això és increïble. Aquesta jugada no es pot fer així. Els tacs no s'han mogut. 3 bandes. Toca els tacs. Toca la Mercè, el tac i la carambola. Carai, amb el Rafaelito. Però si ho he fet jo. Jo estava aquí. Gràcies, Rafaelito. Un crac amb la guitarra i també un crac amb el billar. Un fort aplaudiment, Rafaelito. Sense límits ni fronteres, no. Fantasia del billar. Com cada Nadal trobaràs tots els efectes fets per tu, aquí els veuràs. Com cada Nadal. Segur que aquesta serà una de les cançons d'aquest Nadal. Donem ara la benvinguda a un altre clàssic del programa, el campió del món